Hola, soc el Freixas, soc dels Escardats, ara farem el 3 de 6 i sonaré el primer lateral, dret. Ara te quants dies? Difícil, eh? Molt bé. Ojo, eh? Però ja... No ho sé on està el Ximi. Ximi! Ximi contra Fort de Miquel. Vaig us agafem! Però no tinc brossa! No tinc brossa! Trosses de la parera, sisplau! Primer que estem que fem amb camisa, vale? Donem-ho tots! Sílvia! Va, Sílvia. Aquí, aquí. Baixos preparats? Bueno, ara ha vingut la Canyella. Ah, doncs Sílvia, Sílvia. Vine, Sílvia, ja està, torna una miqueta. No, ja està, ja està. Vinga, fora. Grosses preparades. Baix. Vale, agafeu-me bé perquè... Primer lateral, salquem. Vinga. Segons lateral! Mateu, sobretot, intentem fer força molt cap amunt perquè això... Ulleres! No. Ah, són aquestes, reforçades. Resta de la pinya! Això és un primer plano. Vinga, fer-ho bé, Vale, Gem, toquem-nos més amb l'ombro, Gem. Vale. Contacte, vale. Una escaleta per cada regla. El Ximi, que no apretin, eh? Ximi, no apretis. Que no apretin perquè fa baixada. Ximi, tota la teva rengla, que no apreteu que fa baixada, vale? No apretem massa. Vale. A veure, rengla alineada. Sí. Vinga, va. Som-hi, eh? Vinga, colla. Vale, colla. Estem movent. Tothom la pit, sisplau. Freixas. Vinga. No t'arribo a l'altra vegada. Ah, sí, vale. Aquí, Sí. Agafo aquí, vale? No tant, fluix, suau. Vale, sí. M'estava col·locant. Ho replegat una mica ara. Menys pit. Col·loqueu-vos per la dreta, col·loqueu-vos ja. Dreta fluixa. Ben dret el Joan. Canalla sota pinya. No, ja l'han perdut.
Felicitacions! Preparem l'altre.